Era un matí en què la pluja s'acostava amenaçadora pel sud. Núvols d'un gris plomís ja cobrien les serres que guarden la vall de Gallinera. Durant un llarg període de la meva vida veia les restes dels murs, però mai havia pujat. Arran la reforma que es va fer als anys 90, vaig convertir en un costum el de pujar al castell i gaudir de les vistes. Amb les gossetes ocioses per casa vaig decidir pujar al castell una vegada més. Les excavacions al turó de Bairén han revelat materials arqueològics que indiquen ocupacions anteriors a la fortalesa, especialment en època ibèrica, romana i tardoantiga. El primer assentament andalusí es data a finals del segle IX a les darreries de l'emirat. A finals del califat es va construir l'Alcazaba, probablement com un petit fortí que reutilitzava estructures anteriors, i gairebé al mateix temps l'Albacar, un recinte més ampli destinat a dependències auxiliars i a la guarnició. A l'època de les taifes, Bairén controlava l'entrada als dominis de Dénia des de València i Alzira, mentre altres fortificacions com Palma vigilaven l'accés des de Xàtiva. Les fonts més antigues es troben en biografies de savis andalusins que esmenten el naixement cap al 1020. Algunes fonts relaten que davant la fortalesa es produí el 1097 un enfrontament entre les forces almoràvits i les tropes de Rodrigo Díaz el Cid i Pere I d'Aragó. A la segona meitat del segle XII es reconstruí l'Alcazaba i s'afegia una barbacana defensiva. Poc abans de la conquesta de Jaume I es construí un tercer recinte per protegir els habitatges del vessant oriental. Després de la conquesta cristiana s'intentà establir un nucli colonitzador, però el seu fracàs conduïa a la fundació de Gandia, que acabà relegant Bairén a un paper secundari. La fortalesa encara mantingué guarnició durant les revoltes mudèjars del segle XIII. Finalment, després de la Guerra dels Dos Peres 1364 i d'un terratrèmol el 1396, el castell fou abandonat i substituït per una ermita, que va existir fins a inicis del segle XIX, quan el lloc es transformà en un petit caseriu agrícola dedicat al conreu de la garrofa. Cal reconèixer la tasca del Departament d'Arqueologia de Gandia. Gràcies a les seues intervencions han emergit parts de les estructures que restaven ocultes sota els enderrocs. Els treballs de consolidació i investigació continuen avançant. Cal destacar també el xicotet jardí botànic, que posa en valor les plantes de la zona. Avui és un espai agradable per a gaudir de la natura i de la història. I així ens acomiadem d'aquest monument, l'escut de les ports i de les esperances d'aquells que ens precediren, una herència viva de la història de la nostra Gandia. Esperem que us hagi agradat la visita a aquest indret, on la història es forja en la combinació de la pedra i l'esforç humà.